Ara estem a fora del Teatre del Raval. Hem vingut a veure la màgia junta. L'espectacle m'ha agradat molt perquè el mag era graciós i feia trucs de màgia molt divertits. Pues si tú quieres venir, me regalaron un momento. Agarra un momento rápido, que ya voy a tomar un momento. Entro. Ara farem unes preguntes al Rafael. Hola, Rafael. Per què vas escollir de ser mag? Jo vaig escollir ser mag per accident. Sí, a mí me gusta mucho hacer reír y empecé haciendo animador y luego pues empecé a hacer trucos de magia, me empezó a gustar cada vez más hasta que me he hecho mago. ¿Qué se te da más bien la magia? A mí se me da mejor todos los juegos que pueden ser divertidos. A mí me gusta mucho hacer reír a la gente, entonces si hay un efecto mágico muy fuerte y además algo que la gente se ría, eso se me da bien. Entrevistarem els nens que han vist l'espectacle. Hola, Martí, t'ha agradat l'espectacle? Sí, molt. Perquè ho feia molt bé, feia com si ho fes malament i després li sortia bé i feia moltes bromes. T'ha agradat l'obra? Sí, molt. Perquè han fet un truc de màgia molt xulo i ho he posat a l'escenari. Què has fet a l'escenari? He pujat a l'escenari i he fet un truc de màgia amb el mag. ¿Estás lista? Pues tira la carta de arriba. ¿Cuánto cuente? ¡Tres! ¡Uno! ¡Dos! ¿Qué más? ¿Quién es el truc que t'ha agradat més? El del paraigües i les cartes que caien del cel. T'ha fet gràcia l'obra? Sí. Molta? Sí. A mi m'ha agradat l'espectacle perquè el mag era molt bo i els feia molts bé trucs i a sobre era molt bromista i et feia riure.